Hola, una vegada més des de l'Ajuntament de Mollet ens volem adherir a la Setmana Prevenció de Residus, perquè si per desgràcia a Catalunya i a nivell mundial es llença molta quantitat de menjar que podríem aprofitar. Llavors, vull que pensem un segon amb les dades, perquè cada segon a Catalunya es llencen 8 quilos de menjar que podríem aprofitar. Per tant, a mi em sembla una barbaritat, val? I d'aquesta manera avui farem un taller per aprofitar aquelles pells d'hortalisses que normalment no necessitem o que llancem a les escombraries i els donem una segona vida. Això què vol dir? Us ho ensenyo. Jo he avançat una mica de feina. Farem unes chips al forn amb la pell del moniato, amb la pell de la pastanaga i amb la pell de patata. Val? Us ensenyo com ho he fet perquè ho he deixat a mitja. He agafat un moniato i l'he netejat. Val? I amb el pelador, un pelador normal i corrent, he començat a fer aquestes tires. I ho acabarem de fer. Que s'escapen. I així consecutivament. Aquestes pells es llencen normalment, no? I que no les aprofitem, però són comestibles totalment. Per tant, el que farem serà fer unes chips al forn amb aquestes pells. Super senzill i aprofitem unes pells que normalment haguéssim llençat. Vale, més o menys ja ho tenim. Puc aprofitar unes quantes més per aquí sobre. Vale, això ja ho tenim. Continuarem amb la patata. El mateix, sí? Abans ja he pelat algunes i continuarem pelant-la. Ja estan netes, ben netes per aigua. I aquesta també la tenim. I farem el mateix amb una pastanaga. Aquestes chips es poden fer fregides, però a mi m'agraden molt més al forn, són molt més saludables, molt més naturals i així no consumim tanta quantitat d'oli, que això és un altre problema, eh? Vale, ja ho tenim això, llavors us explico. Anem a fer un amaniment per a aquestes chips. El que farem? Agafarem un morter, una mà de morter, una dent d'all i pelarem a dalt i el posarem a la nostra mà de morter. Ho podríem fer sense aquest, amb aquest tipus de condiment, però crec que li dona un toc molt bo i està molt més sabrós. Per tant, farem a trosset i agafarem la mà de morter i aixafarem. Aixafarem una mica, tampoc fa falta que estigui super aixafat. Va, després afegirem orenga. Afegirem pebre. I afegirem l'oli. Jo crec que amb això ja ho tenim. Agafarem la safata del forn i posarem les nostres pells a la safata. Ah, per cert, el forn el tinc ja engegat, farà una bona estona, a 180 graus per dalt i per baix. Les de pastanaga les posarem aquí, les de moniato aquí. Intentarem separar-les una miqueta. Pastanaga, pastanaga i moniato per aquí. I les de patata les posarem per aquí sota. És una manera d'aprofitar quan fem, no sé, doncs una sopa, una crema de verdures. Aquelles pells que anàvem a llançar, doncs els hi donem una segona vida. I lògicament aquestes pastanagues o patates i el moniato, vale, es poden aprofitar. Llavors farem unes chips super originals i saludables. Llavors, això ja ho tenim. Em falta la sal, que ja ho sé, però al final. I amb el nostre amaniment, amb la cullereta, ja ho posaré una mica.
si no us agradés l'all o l'orenga, doncs es pot substituir per unes altres espècies. I ho farem el mateix per aquí sobre. No he posat sal, la sal la posarem al final quan tinguem ja les xips fetes. Així quedarà molt més cruixents. Més o menys ja ho tenim. Intentarem posar per tot arreu. Vale, això ja ho tenim. Llest, anem a posar-lo al forn, 180 graus. Ja el tinc, han passat 12 minuts exactament. Vaig a treure les nostres xips del forn. Vale, aquí les tenim. Les de moniato, les de patata, les de moniato, les de pastanaga i les de patata han quedat perfecte. Mireu quina bona pinta tenen. Les de moniato han quedat més cruixents. Mireu, tenen molt bona pinta, fan molt bona olor amb la barreja que hem fet amb l'all, amb l'orenga. Ara és el moment de salar. I ja està, i amb plata, i ja ho tenim. Res, espero que en aquest vídeo siguem tots una miqueta més conscients de la quantitat de residus que llancem tots, val? Intentem canviar una miqueta el xip i intentar no llançar tanta quantitat de menjar. D'acord? Que vagi bé!